de tothom. Una vegada més, ens retrobem aquesta nit per oferir-vos una nova representació de l'agrupació artística local. En aquesta ocasió, és una comèdia d'embolics que consta de dos actes. Entre acte i acte, farem uns 10 o 15 minuts de mitja part. L'embolic l'ha originat unes maletes, una minyona i un xofer. Aquesta representació porta per títol Òscar. Una maleta, dues maletes, tres maletes. Actualment, en Joan Pera l'està representant a Barcelona, però el nostre director, en Jordi Piqué, ha fet la versió basada en la pel·lícula d'en Luis de Funes. Gràcies, Òscar. Tenim una actriu que l'hem recuperat de la primera representació nostra que portava per títol Jo seré el seu gendre. És la Remei Arnau. També hi ha dues noves incorporacions. En Juan Carlos Barrios, que ve expressament del sud de Barcelona, i l'Anna Ballesta, que ve de la Pedrera, com es diu en el món del futbol. Ho dic així perquè ella ja va actuar amb els nens i nenes de sisè del CIP Empúries, amb l'obra de final de curs que es deia Mans en l'aire. També hem de recordar que ve d'una família d'actors, començant pel seu avi, en Josep Ballesta. Molta felicitat, molta felicitat. Aquest senyor s'ha confós? Es deu pensar que encara està a la representació del casal dels jubilats? No, no, perdoni, però no té res a veure amb el que vostè fa referència. Avui es tracta senzillament de fer un senzill homenatge a l'agrupació artística perquè amb la d'avui és la desena obra que representa. Enhorabona. Moltes gràcies. Pensem en desig i bufem. Un desig que ha pensat? Això no es diu. Si vostè no ho diu, tampoc el diré, però estic completament segur que hem coincidit plenament. Bona nit a tothom. Què desitja el senyor? Voldria veure el senyor Berní. A les 8 del matí. El senyor Berní encara no s'ha aixecat. Però és que la notícia que li porto és molt important. Sí, però, escolti'm, entre una cosa i l'altra no podré fer la feina, jo vull. Això és insuportable. Bé, passi. Moltes gràcies. A les 8 del matí. Escolti, el senyor Berní va anar al llit molt tard i ha donat ordres de que no es molesti abans de les 11. És que la notícia que li porto t'ho justifica. Sí, però... No es preocupi, home, ja m'han fet responsable. Sí, sí, molt clar. Desperti el senyor Berní
i li digui que el senyor Christian Martin el vol veure immediatament. Senyor Barnier, el senyor Christian Martin diu que vol parlar amb vostè. Què vol? Diu que té quelcom molt important per comunicar-li. Molt important? A les 8 del matí? Digue-li que no ho vull rebre. Que esperi un moment, i li que surto de seguida. Diu que esperi un moment, que sortirà de seguida. Moltes gràcies. Una pregunta. El senyor sol esmorzar a casa? Sí, sí, sí. Doncs avui posi un altre servei que esmorzarem bé. No, no. Oh, no, no, no. Sí, senyor. No, no. No. Sí, senyor. No, no. Sí, senyor. I com ho faré per avisar-me? Que té timbre. No, però hi haurà una campaneta aquí al damunt de la taula i només l'haurà de fer sonar. Moltes gràcies. Bé, bé. El senyor Garnier, el senyor Garnier. Què passa? Una catàstrofe? No, senyor. I doncs, per què molestar-me a les 8 del matí a casa meva? Per una causa que ho justifica. I no podia esperar fins aquesta tarda? No, senyor. Està bé. Vingui, segui. Parli, l'escolta. Senyor Garnier, sé que vostè és un home d'acord. Un pare pels que treballem sota les seves ordres. Quan vostè sàpiga la raó per la qual... Faci el favor d'anar d'anar al gra. Què és el que no marxa bé? Tot marxa bé, senyor. I doncs, què fa vostè aquí? Li he vingut a demanar un augment de sou. Escolti, s'està burlant de mi. Mai m'ho permetria, senyor. I té el valor de venir a casa meva, despertar-me a les 8 del matí, per demanar-me un augment de sou? Quan vostè sàpiga les causes... No, no vull saber. Senyor Barnier, la meva vida depèn d'això. Potser té raó, però si tots els meus empleats han de venir aquí a explicar-me la seva vida, mira, mereixeria que m'acomiadés ara mateix. Permeti que l'expliqui. El per què he pogut... M'ho explicarà tot a l'oficina. Així, si comprèn bé, la seva resposta és negativa? Escolti'm, està clar que aquest matí vostè no està molt fi. I li donaré un consell. Vagi-se'n a casa seva i prepari les disculpes per aquesta tarda. L'esmorza. Que hi ha de dolent. Però per què posa dos cervells? El senyor m'ha dit que esmorzaria amb vostè. Quin senyor? Aquest senyor, senyor. No em pensava que l'entrevista fos tan curta, eh? I li havia demanat poder esmorzar amb vostè. Però és que està vostè completament boig? No, senyor, estic completament enamorat. I a mi què m'importa? Aquest matí he anat a casa de la meva promesa per demanar-li que es casi amb mi. Escolti, els seus assumptes sentimentals no m'interessen. Home, de vegades els assumptes d'acord van lligats amb els assumptes de diners. Veu, amb això té raó. Vol fer el favor de tornar-se al treball? Sí, senyor. Vagi-se. Sí, senyor. Continuï. No puc pretendre la mà de la meva promesa si la meva situació econòmica no em permet assegurar-li el tren de vida al qual ella està acostumada. Està bé, acabem d'una vegada. Quant guanya vostè actualment? 3.000 euros al mes més les pagues extres. I quant pensa cobrar? 6.000 euros al mes. Així que ho farà, senyor. Li deixo dos minuts perquè s'ho pensi. Ja està tot pensat. Però es faci càrrec de la meva situació. I vostè de la meva. Ja ho sé, que potser no és la manera més ideal per presentar-me'n aquí. Senyor Barnier, fa 2 anys que vaig començar a treballar amb vostè. Tenia un sou de 500 euros al mes. Això és increïble. Una mica de sucre, sisplau. Gràcies. Dos. Escolta. Moltes gràcies. Si això és per demanar-me 6.000 euros al mes, perd el temps i em fa perdre el meu. Ah, moltes gràcies. La seva empresa abans no era tan productiva com és actualment. Ara s'ha convertit en una de les més poderoses d'Europa. Segurament gràcies a vostè. Home, en part sí. De manera que es considera absolutament indispensable. No, senyor, dic-ho, és indispensable. Però d'això ja en parlarem més endavant.
Ara li voldria parlar-li d'amor. D'amor? A mi? Home, per Déu, senyor, amb vostè no. Com li he dit, aquest matí he d'anar a casa de la meva promesa a demanar-li la mà. Doncs el meu bon cor no està disposat a donar-li 6.000 euros al mes. A veure, la vida és difícil per una parella jove. És el que em deia ahir el senyor Miller. El senyor Miller? I com és que l'ha vist? Ell va insistir en veure'm. Es veu que està preocupat per la competència que li fem. Ah, ja. Estava disposat a donar-me el que jo volgués. Conec els mètodes del senyor Miller. I si es pensa que em pot espantar, digue-li que no ho aconseguirà. Només faltaria que vostè tingués por del senyor Miller. Sóc molt diferent al senyor Miller. No hi ha comparació. Un dia l'aplastaré com una vulgar xitxa. I aquest dia segur que no tarda a arribar. Més del que es pensa. M'agradarà veure la cara que posa quan li digui que m'ha augmentat el sou. I jo em partiré de riure només de pensar-ho. Vaig a telefonar. I per què vol telefonar? Oi, per dir-li que m'ha augmentat el sou. No, home, no. Deixi estar, no ens precipitem. Serà molt millor meditar el cas. Anem a veure. Com és la seva xicota? Senyor, una monada. Una monada. I els seus pares? Molt agradables. Em refereixo a la seva posició. Molt bona, eh? Per això que amb el meu sou de 3.000 euros no puc pretendre la mà de la seva filla. Està bé. Anem a veure. Què li semblen 5.500 euros i no en parlem més? Està bé, senyor. Moltes gràcies. És més del que em pensava. Ah! Si ho arribo a saber. El senyor Miller estava disposat a donar-me el que jo volgués. Però la veritat, prefereixo més treballar amb vostè. Molt amable de la seva part. Així que el meu sou són 5.500 euros. Li acabo de dir. No és per la petició de mà, sap? Escolti-m'hi. Sap vostè que tinc només una paraula. Pot fer vostè la petició de mà. Moltes gràcies, senyor Barnier. Doncs au. Adéu. I bona sort. Moltes gràcies. Senyor Barnier, tinc l'honor de demanar la mà de la seva filla. Què? El rap. Sí, senyor, es tracta de la seva... No. Gràcies. I ofereixo aquest present a la senyora Barnier de part de la meva gratitud. Això? Vol fer el favor de portar-se allà dins? Sí, senyor. Vinga, vagi-se. Sí, senyor. Vostè, segui. Bernadet, marxi. Sí, senyor. La campaneta. Marxi d'aquí. Sí, senyor. I així què? Com va conèixer la meva filla? Per casualitat, fa un any i mig, a les carreres. Jo no sabia qui era ella, i quan ho vaig saber, no em vaig atrevir a dir-li qui era jo. Com? Vull dir que no em vaig atrevir a dir-li que era un senzill treballador del seu pare. Només guanyava 1.000 euros al mes, i això em crea complexes. Ah, com que complexes, eh? Sí, senyor. Escolti-me, és vostè molt amable, però li confesso que jo somiava per la meva filla amb un matrimoni més brillant. Home, per això he vingut de casa seva, senyor Barnier, per demanar-li el càrrec de director general de les empreses Barnier. Doncs ni aquest càrrec, ni els 5.500 euros al mes, ni permeten assegurar el tren de vida al que està acostumada la meva filla. M'han dit que li donarà 40 milions. I qui l'ha dit, això? Ella mateixa. En primer lloc, és fals. I en segon lloc, considero la seva mentalitat una mica particular. Doncs vostè es vol casar amb la meva filla per fer un bon negoci. No, senyor. Jo no pretenc la seva filla per la seva fortuna, sinó per ella mateixa. A més, si no li vol donar, tant me fa. No em farà per renyir amb ella. No sé, però els seus raonaments són una mica estranys. I em permeti que no el cregui en absolut. Està bé. Per demostrar-li que no em guia cap afany cap a la seva filla, li penso donar la totalitat de la meva fortuna un cop ens hàgim casat. La seva fortuna, diu. 64.723.000 euros. Vostè? Sí, senyor. Potser ha heretat? No, senyor. I doncs? D'on ha tret tots aquests diners? Els hi he robat. A mi? Sí, senyor. A vostè? Però si això no és possible... I tant que és possible! I dic que no és possible! Conservi el sang freda, senyor Barnier, eh? Però és que es tracta d'una broma? Mai m'atreviria a fer una broma sobre aquest tema. Què li passa al cuir? Que puc portar una aspirina pel senyor Barnier, sisplau. Que no es troba bé, senyor Barnier. No massa. S'afanya, sisplau. Però qui podria imaginar-se?
Ningú no s'ho podria haver imaginat, això. Ara ha vingut a entregar-se. Entregar-me? Per què? Ja està. Avisaré l'Alicia. Però per què vol avisar-la? Bernadette, marxi! Ai, sí senyor! Però per què vol avisar la policia? Per què? Perquè em tanquin. El que m'ha dit és veritat. És que no m'ho acabo de creure. Les aspirines. Gràcies. Tinc, es prengui l'aspirina, sisplau. Vol deixar en pau amb la seva aspirina? Està bé, no insistiré. És que vol prendre el pèl gaire més estona? 64.723.000 euros. Què fa? Avisar la policia. Senyor Bernier, esperi un moment. No tinc intenció de fugir del país. Al contrari, he vingut per fer negocis. Negocis beneficiosos per a vostè. Per a mi? Sí, jo vull lladre? No oblidi que l'any passat vam fer una declaració de 37 milions d'euros. I també sap el senyor que aquest any hem aconseguit dissimular 47 milions d'euros dels quals Hisenda no en té ni rastre. Com explicarà a la policia que li han robat 64.723.000 euros si no falta ni un cèntim de la caixa? Que no falta ni un cèntim de la caixa? No, senyor. I aquí està l'Entríngulis. La seva situació econòmica no pot ser millorable. Tothom voldrà ficar el nas a dins dels seus llibres. Hisenda, la policia, li faran preguntes de molt difícil contestar. Però com s'ha fet per robar-me 64.723.000 euros sense tocar ni un cèntim de la caixa? Especulant amb els ponts de les portes. Què vol ara? Vinc a recollir la campaneta. La deixi aquí, la campaneta. Sí, senyor. Sí, senyor. Què deia? On estava? Què és el que em deia? Que ja no se'n recorda. Això és formidable. Estàvem parlant de l'especulació dels poms de les portes. Sí, això dels poms. S'imagina la quantitat de poms que hi ha en una ciutat? Doncs no. A la nostra, 64.723.000. Bé, i què? Doncs que vaig estudiar a fons els problemes de fabricació. I vaig aconseguir, de cada proveïdor, un euro de descompte. I després? I després, repassant els llibres de comptabilitat, m'ho vaig adonar-me que en vez d'un euro ens havien fet 2 euros de descompte per cada pom. Vaig intentar parlar amb vostè, però era fora de cacera. I jo tenia de ser a 6:45 al metro. I què hi feia vostè allà? Esperava la seva filla. Va, continuï. Aleshores, me'n vaig adonar que aquesta diferència d'un euro podia ajudar a la nostra felicitat, si ho aconseguia dissimular-ho dels llibres de comptabilitat. I augmentant el que anomenem sense factura. És a dir, el diner net. Xxxt! Què passa? El telèfon! Ui. Perdoni, m'he equivocat. I això explica lo dels 64.723.000 que vostè ha col·locat a la seva butxaca. Senyor Bernier, és molt petita la meva butxaca. Va, no es faci el graciós. Tingui en compte que no es tracta d'un robatori. He estat pensant amb la seva filla, que conjuntament amb la meva fortuna que li penso donar un cop ens hagin casat, i els seus 40 milions que li donarà, diguem que tindrem una feliç parella que tindrà uns 100 milions per començar. I ja que la gran preocupació dels pares, diguem, és la felicitat dels seus fills, en aquest cas no s'haurà de preocupar gens. No, no, hi ha certa lògica amb el que diu. Però la meva filla l'estima? Sí? Està al corrent d'aquestes martingales? Sí, senyor. Però no em vaig atrevir a dir-li perquè li vaig comentar que era director d'un mes. Sap, és que jo sóc molt tímid. Ah, és tímid, veu? Això no ho sabia. Sí, senyor. I ella l'estima? Sí. I li puc assegurar que sí, perquè en tinc proves. Quines proves? Però què fa amb aquesta campaneta? És que quan sàpigui la classe de proves es voldrà prendre una aspirina. És una mania això de les aspirines? No, senyor. Mai m'atreviria a fer una broma sobre aquest tema. És que no m'agraden els embolics. Bé, m'ho ha demostrat, això. Bé, és que es tracta quelcom que s'ha de parlar entre homes. Sí? Sóc l'amant de la seva filla. Què? Sí, senyor, sóc l'amant de la seva filla. Què em cridava? Fora d'aquí! Sí, senyor. No, fora l'altre! No, jo? Qui? No, vostè es quedi, fora! Però escolti, és que no sé qui ha de marxar, si el senyor o jo. Miri, serà molt millor que ho mediti la cuina. Baixa-se'n. Sí, senyor. Sí, senyor. I què ara? La meva filla té una mano. Bona notícia. I fa molt de temps? Un any i mig. Vaja, no ha perdut el temps vostè. Què vol dir que no ha perdut el temps? Home, m'ha dit que coneix la meva filla fa un any i mig.
Ara em diu que és el seu amant fa un any i mig i jo li dic que no ha perdut el temps. Bé, no és pas ben bé així. Vaig conèixer la seva filla fa un any, 6 mesos i 3 dies. I sóc el seu amant des de fa un any, 5 mesos i 29 dies. Era un diumenge i plovia molt, eh? Això ho explica tot. Però insisteixo en dir en que no ha perdut el temps. Per cert, haurà pensat casar-se immediatament. No, senyor, ho hem decidit tots dos. Que no és el mateix, eh? No sé si li trobo la diferència. Deixi'm en pau. A veure, però per què la Delfí no m'ha dit res? Coi, perquè li té por. Com té por? Sí, senyor. Primera notícia, mira. S'haurà d'explicar i ara mateix. Senyor Bernier, esperi un moment. És que la seva filla no sap que ha vingut en aquí. Li vaig dir que no faria res fins que ell hagués parlat amb vostè. Però deixa d'aclarir aquesta situació. Per això he vingut, perquè he pensat que vostè podria començar a preparar el terreny. I ella li podria explicar-li tot. Mentre jo vaig a fer una volta i torno per abraçar a la senyora Bernier. Per què vol abraçar la meva dona? Home, és lògic. Tu el gendre abraci la sogra. Ei. Això ja ho veurem més endavant. Ara el que haig de fer és anar a parlar amb la meva filla. Està bé. D'acord, senyor Bernier. Gràcies. Em permet dir-li Bertran? No, això no, eh? Està bé, molt bé, moltes gràcies. Què? M'ha de comunicar una altra catàstrofe? No, senyor, aquesta aspirina és per mi, perquè tinc molt de mal de cap. Sort que els tenia preparada. Gràcies. Bé, fins després, Bertran. S'ha adonat que li ha dit Bertran? Li parli amb afecte, eh? Adéu, Bertran. Colet! Colet! Què passa, papà? Bernadet, marxi. Que passa alguna cosa dolenta en aquest meu? T'he dit més de 1000 vegades que no em diguis noms d'animals. Per què, gatet? Però si els ànecs són molt simpàtics. A un pare no se l'anomena d'aquesta forma. Oh, tu estàs tornant molt antiquat, elefantet. I tu, molt moderna, pel que acabo de saber. Però que te n'has assabentat d'alguna cosa, coqueta de llum? Ho sé tot. Tot? Què, pollet? No et facis innocent. Saps molt bé de què et parlo. I faries molt bé anar a explicar-te. Però què? Lo del teu amant. Lo del teu almirant. Marx, dic. Ah, sí? Vull dir-ho al teu amant. Va, parla, i deixa el zoològic en pau, eh? Ha vingut a demanar la teva mà. Oh, que ha vingut a demanar la meva mà? Sí, fa moment que ha marxat. Oh. No hi tornaràs. Aquesta vegada plora el meu cor. Fa 15 dies que no sé res d'ell. Em temia que no m'hagués abandonat. Només faltaria que t'hagués abandonat. M'agradaria veure-ho. La mamà et volia parlar d'aquest assumpte. És que la teu mare ho sap. Sí. De manera que sempre sóc l'últim en saber el que passa en aquesta casa. Aleshores, hi estàs d'acord? Hi estic d'acord de què? De que em converteixi en la seva esposa. Ei, un moment, filleta meva. Encara no m'he arribat en aquest punt, eh? I fins que no es demostri el contrari, encara no esteu casats. Si continues així, t'internaré en un col·legi de monges, eh? Fins que siguis major d'edat. Saps on? A les Dominiques! Per què plora, senyoreta? El papà no vol que em casi. I jo estic farta de viure en aquesta casa. Aquí estic arruïnant la meva joventut. Miri, vaig llegir un llibre al qual una jove feia creure als seus pares que esperava un fill, per així obligar-los a donar-los el seu consentiment. Però si li dic al papà, li agafarà un atac? Sempre que li hagi passat l'atac, ja no tindrà més remei que donar el seu consentiment. I després ja serà tard, ja estaran casats. No m'atreviré mai. Vol que ho provem? Provem. Però plori més fort. Què? Continua això? Papa, vull parlar amb tu. Ha de ser més tard. Està bé! T'escoltaré. El que t'haig de dir et farà caure dels núvols. Ja hi he caigut aquest matí dels núvols. Papà, li posarem Bless. A qui? El nen. El nen d'aquí?
El nostre. El vostre? Sí, el nostre fillet, els que no ho entens. No. No és possible. Ho he entès bé? Això és massa per un sol matí. Digue'm que no és veritat. No penso dir-li més. Què em cridava el senyor? Porti'n tres esprines. Ja els tinc sempre. Sempre els tinc a punt. Gràcies. Bless. Ah, aleshores hi estàs d'acord? Hi estic obligat, desvergonyida. Gràcies, papà. Li vaig a dir a la mamà. Et truca. Sí. Que no has sentit que et truca? Sí, ja hi vaig. Però què és això? Quin personal. El senyor Barnier, sisplau. Un moment, per favor. Senyor Barnier, hi ha una senyoreta pel davant. Sí? Sí. Ara no tinc temps de rebre senyoretes. Miri, ja se n'ha anat. No, està aquí. Ah, perdó. Sí, sí, és aquí. Perdó. Senyoreta? És vostè el senyor Barnier? Fins a nova ordre, sí. Miri, senyor, estic en una situació desesperada. Escolti'm, senyoreta, jo també, si no serveix de consol. Ah, estimo un jove que es diu Christian Martin. Evidentment, això resulta més molest. Per què ho diu, això? Perquè aquest matí ha vingut a demanar la mà de la meva filla. Però això és horrorós. Sí, ja ho entenc, pobreta. És jove. És precís que li faci una confessió. Li he dit una mentida a en Christian. Li he fet creure que jo era filla seva. Meva? Això és greu? Sí, però ell creu que vostè és el meu pare. Clar, si vostè li diu, és lògic, escolti'm. Però que no ho comprèn. No. Sí, he comprès. Aquesta petició demà que li ha fet. Sí, ja sé, ja sé. Era per mi. Ai, quin matí. I la meva filla esperant un fill. Segue'm. Li suplico que no li digui la veritat de cop, en Christian. Deixi que ho faci jo mateixa. Però per què cada immaterial com a pare? Veurà, jo no sóc rica. La meva mare treballa per viure i en Christian està en bona posició. Sí, ja sé, ja sé. Quan em va preguntar el meu cognom, és que jo em dic Bullabesa. Dona, amb aquest nom... Llavors vaig llegir el rètol de les empreses Barnier que es va presentar davant dels meus ulls i li vaig dir que em deia Barnier. Jacqueline Barnier. Em va demanar si era filla de l'amo d'aquesta empresa. I miri, li vaig dir que sí. Ah, i què va contestar ell? Va contestar, és graciós. Oh, sí, és irresistible, en efecte. Miri, voldria que sabés la veritat per mi, no per una altra persona. Sí, però si ell se n'assabenta de que vostè no és filla meva, jo no recuperaré 60 milions. Què vol dir? Escolti, miri, accepto... No diré res a ningú, però amb una condició. Que vostè no es mogui d'aquí fins que jo no hagi solucionat un petit assumpte que en tinc amb ell. Em sembla bé, eh? I a més, li demanaré que se'n vagi aquí dins al meu despatx fins que la vingui a buscar. I no hi ha res? Si no es mou, li prometo. D'acord, gràcies, senyor. Bé, fins aviat. I ara m'agradaria saber qui és el pare del fill de la meva filla. Charmaine! Charmaine! Qui em crida? Sóc jo, el teu maridet, en Bertran. Ah, sí. Bé. Es diu Charmaine, vostè? No, senyor. Charmaine, he de parlar amb tu. Sí? La teva filla té una mà. Oi? Jo ja ho sabia. Ah, i sabràs també que espero un fill. Ui, esclar que sí. Oh, això és el colmo. Ui, però és una sort per qualsevol dona. Bravo, ets de la màniga ampla, tu, eh? Colet! Colet, t'he vist! Va, surt! Surt d'aquí! Vinga, de pressa. Digues, qui és ell? Qui és ell? Oh, però si tu ho saps tan bé com jo, si t'ha vingut a demanar la meva mà. Sí, però ho vull sentir de la teva pròpia veu. Encara que només sigui per divertir-me una mica, per escoltar música. Qui és? Es diu Òscar. Òscar? I qui és l'Òscar? Oi? Però Bertran, t'has perdut la memòria. L'Òscar és el teu xofer. I estàs esperant un fill del meu xofer. Ui,
Potser preferiries que la teva filla tingués diversos amants? Però què he fet jo, Déu meu, per ser castigat d'aquesta manera pel destí? Mira, no veig que sigui una desgràcia tan gran que la nostra filla s'hagi enamorat d'un jove decent? Va, convida-la a sopar. Com vols que el convidi? Si vaig a convidar fa 15 dies. Filleta, va, no ploris. El teu pare ho arreglarà tot. La meva filla deshonrada pel meu xofer. Mira, no veig que sigui una desgràcia tan gran que la meva filla s'hagi enamorat dels encants d'un xofer seductor. Abans que li fes Tilín, el ridícul baró de la Boutonnière, amb qui volies casar-la perquè fabricava botons. Mama, filleta, va, vés a plorar a la teva habitació. Corre. Ah, i tanca la finestra que no et sentin els veïns. Senyora Bernier, que em permet dir-li mamà? Què? Què diu? Ui, Bertran, per què aquest jove em vol dir mamà? No sé, digui, per què li vol dir mamà? Que no n'està assabentada. Assabentada? I de què? No sé, de què? De la meva petició. Ui, de què es tracta, Bertran? No sé, digui, de què es tracta? Suposo que el senyor Bernier li haurà comunicat que he tingut l'honor de demanar la mà de la seva filla. Ai, de la Colette? No. No, de l'altra. No. De quina altra? L'altra, la petita. Ui, Bertran, quina petita? La petita, aquella. Em sembla que cap del bé, cap dels dos, esteu bé del cap. Charmaine, mira, aprego que te'n vagis a la teva habitació. És precís que parli amb aquest jove. Sí, sí, em sembla que us haureu d'arreglar una miqueta. Sí, és molt possible. No sabia que tenia dues filles. Sí, jo tampoc. Ah, no? Vull dir que la meva dona no sap el que es diu. Evidentment, són les emocions. Segurament. Miri, si vostè vol, parlarem de coses sèries aquí, al meu sofà. Ah, està bé. Sí. Gràcies. Miri, jo no vull posar en dubte el sistema que ha utilitzat vostè per enriquir-se. Però, si per algun motiu vostè canvia d'opinió, voldria una garantia sobre el compromís de restituir la totalitat del diner a la meva filla. Senyor Bernier, que potser dubte de la meva paraula. No, de cap manera. Però si em signa un xec ara mateix, tindré moltes més garanties de convèncer la meva dona, que no sembla gaire ben disposada en aquest matrimoni. No es pensarà que he ingressat els diners a un banc. Ah, no? I on estan? Els he invertit. En joies. En joies? Sí, senyor. I on estan? A dins d'una maleta, en un lloc segur. En una maleta? Sí, senyor. Tinc una idea? No pot ser. Sí, sí, sí. Tingui. Sec. Segui. Segui, segui. Li donarem una sorpresa a la Colette. Vull dir, la Jacqueline, la petita. Vostè vagi a buscar les joies i les ofereix com un sequi de noces. D'aquesta manera, la meva dona no podrà dir que no. N'està segur? Garantitzat. Està bé. Vaig a ràpid. Escolti, un moment, voldria fer-li una pregunta abans que marxés. Sí, digui'm. No sabrà pas què se n'ha fet de l'Òscar després d'haver marxat. Del seu xofer? Bé, del meu ex-xofer. Que no sap el que li ha passat? No. Ha tingut un desengany amorós. No és possible. Sí, no m'ha volgut donar el nom de la noia, que segons m'ha dit és encantadora. En canvi, el seu pare és com un dimoni. Oh, això va dir. Pobre noia. No em digui que s'ha suïcidat. Sí, pel que fa és el mateix. S'ha marxat amb una expedició polar. Però això és terrible. I tant que sí. I per 6 anys s'ha marxat. Ai, de la mare. Fins després. Necessito parlar amb el senyor. Ara no és moment de parlar. Oh, és que és molt urgent. Està bé. M'hi va, l'escolto. És per dir-li al senyor que no podré estar gaire més temps al seu servei. Només em faltava això. I per què marxa? És que m'acaso. Vaja, almenys una que té sort. I amb qui? Oh, senyor, ho conec molt bé. Ve molt sovint en aquesta casa. Ah, sí? En sèrio? I qui és? L'honorat de la Boutonnière. No és possible. O dels botons? I recordo, senyor, que ja no fabrica botons, ara. Bé, i com ha estat això? Oh, no vols sentir si el senyor no sap com està? Doncs no, no ho sé. Bernadette, faci el favor d'abandonar immediatament aquesta casa. Sàpiga que no m'agraden aquesta classe de bromes. Vagi de seguida a fer les seves maletes. No la vull veure més per aquí. Sí, senyor. Charmaine! Què vols?
Saps la notícia? No. L'honorat de la botonia no té botons. Ai, i què vols que hi faci, jo? Saps per què? No. Pregunto a la Bernadette. Ai, Bertran, cada vegada que et veig em pregunto si estàs bé del cap. Pel cas és el mateix, perquè l'he acomiadat. Ai, mira, molt intel·ligent. Gràcies. Però hi ha quelcom més greu. El què? Òscar. Sí? L'Òscar ha marxat. Ui, i a on? Ha marxat a una expedició a l'Antàrtida. Estarà 6 anys fora. Oh, veus el que aconsegueixes amb les teves excentricitats? A veure si també tindré la culpa jo d'això. Ui, tant que la tens. A més, ara hauràs de buscar un altre marit per la teva filla. I del seu estat, com ho faig? Però escolta, no has dit que ha vingut un jove a demanar la seva mà? Sí. I qui és? En Christian Martin. Un del teu empleat? Sí, esclar. Ui, doncs ja està, tot arreglat? Doncs no, perquè ja està promès. Ai, Bertran, si no t'expliques d'una manera més clara i comprensible, jo... Sí, mira, hi ha coses que no es poden explicar. Però escolta, i aquell jove que hi havia ara aquí? Com es diu? Martin. També. És la mateixa persona. Ah, ara entenc per què em volia dir mamà. Mira, tot s'aclara en el meu cap. Doncs tens molta sort. Deixi la maleta aquí. Està aquí vostè per ocupar-se de les maletes. Sí, senyor. Vinga, vagi-se. Perdó, perdó. Encantat de tornar-lo a veure. Les joies estan aquí? Sí, senyor. Oh! Les tanquem, que és més que un dijet. Sí, sí, sí. Tanqui, tanqui. Li donarem una sorpresa a en Blés. Li direm Blés. Aquí. Aquí. El seu fillet. Quin fillet? El nostre fillet. És que no ho comprèn? No. Sí. No me digui. I com és que la Jacqueline no me n'ha dit res? M'ho ha confessat aquest matí. Oh, senyor Bernier, sóc l'home més feliç d'aquest món. Me deixa que el protoneixi. Però hi ha quelcom que em molesta en tota aquesta història. Ah, sí? Sí, és una cosa molt delicada i no sé com explicar. Home, parli. Abans de casar-se, ha de passar un temps mínim indispensable. Tots estem exposats a un accident. Sortir d'aquí, o poden atropellar... Oh, sí, però això també, vostè. Sí, a mi no m'estranyaria. Aneu, què seria de la meva filla si a vostè li passés alguna cosa? Què seria del meu pobre net? Ja no podria dir-se Martin. Què podríem fer? Ja ho sé, em vaig a casa al notari. No, home, no! No cal molestar el notari per tan poca cosa. Miri, si em signa un senzill document, serà suficient per si algun dia, i espero que no li passi, li passés alguna desgràcia. Està bé, ho faré. Miri, i si ho fem ara mateix, ja no haurem de pensar-hi més. Aquí té. Per què posa aquesta cara? Perquè sembla que no confia en la meva paraula. Jo? Sí, senyor. El document, les joies... Qui m'assegura que un cop m'hagi casat em tornarà tots els diners? Doncs en aquest cas també estic disposat a signar-li un document de compromís. Està bé. Sí. Aquí. No, millor aquí. I el seu document? Ui, sí, perdoni. Cap al meu. Oh, escric. Vostè també, eh? Els dos alhora. D'acord. Va. El signant. Christian. Bernier. Reconeix ser el pare de 64 milions i espera que la senyoreta Martin ara signi. Vostè també, eh? Tots. Tots dos. El senyor és de Bernier, reconeix el pare de la senyoreta
Ja està. Perdoni, que em pot donar el meu? Com? El document que ha signat per mi. Ai, sí, perdoni, eh? Bé, tingui, i ara, vostè, si li sembla, parlarem de coses més divertides. Ah, sí? Sí. Li donarem una sorpresa a la meva filla. Ah, està bé. Dic, vostè s'amagui aquí, mentre jo vaig a parlar amb ella. Com? Que encara no li ha dit res? No, encara no, però ja veurà la cara que posarà quan se n'assabenti de la notícia. Ah, està bé. Ens divertirem. Molt. Jacqueline? En Christian acaba d'arribar. Descobreixi vostè mateixa la veritat. I quan tot s'hagi aclarit, li doni les gràcies per haver-me tornat la maleta. Quina maleta? No es preocupi, ell ho entendrà. Vaig a buscar-lo. Christian! Jacqueline! Christian, pot ser que em deixis d'estimar. Però per què t'has deixat d'estimar? Això és impossible! Doncs aleshores et podré dir la veritat. Jo també te l'has de dir la veritat. No, jo primer. No, jo primer. La meva serà una gran sorpresa. No ho crec. Doncs bé, fa 2 anys que treballo amb el teu pare. I jo no sóc la seva filla. I? Però que no ho entens. El senyor Barnier no és el meu pare. Sí, però això no canvia l'amor que tinc per tu. Perdó. I ell sap que no és la seva filla. Esclar que ho sap. I què t'ha dit? Que et doni les gràcies per tornar-te a la maleta. A veure, què t'ha dit exactament? Veuràs, Christian, quan ens vam conèixer i em vas dir que estaves en tan bona posició, sí, jo t'havia de dir que era una simple mecanògrafa. Però quan em vas preguntar el meu cognom... I així no ets filla del senyor Barnier? És el que t'estic dient? I es vol quedar a la meva maleta? Això és un robatori! M'ha enganyat! I aquest és l'amor que sents per mi? Jacqueline! Jacqueline! Passa alguna cosa, senyor Martín. No les busqui. Estan aquí. Ah, estarà content, no? No, estic descontent, no. I vostè sabia que no era la seva filla? Perdoni, però vostè diu coses idiotes. Sí, però això no em serveix de res. Escolti, vostè em va pregar que tornés les joies a la meva filla. Sí, i ho faré. Sempre i quan vostè compleixi amb la seva promesa. Quina promesa? Casar-se amb la meva filla. La de veritat? L'autèntica. Però per què no m'ho ha dit? I per què vol que em casi amb la seva filla? Però no m'ha demanat la seva mà? Sí, però jo no sabia que era ella. Ah, no, i no haver-se equivocat. Així que vostè fa un lot de la seva filla i la maleta. Sí, i un suplement per donar-li més al·licient. Ho sento molt, però no m'interessa. S'oblida que m'ha citat un document? I què? Que vostè és el pare del fill de la meva filla. Que la seva filla espera un fill? Sí, són coses que passen. I per què no es casa amb el seu pare verdader? És que ha desaparegut. Ah, i vol que jo em casi amb ell i li faci de pare? Sí. Senyor Barnier, vostè és un xantatgista. Sí. Per això he pensat que arribaríem a un gran acord. Per cert, encara no coneix la Colet. Colet! Charmin! Demanaves? Se la miri bé, és encantadora. Colet, et presento en Christian Martin, el teu futur marit. Mira-ho, mira que content que està. Ja li has explicat la situació? Tota, i s'ha mostrat molt comprensiu. Bé, no és tan guapo com l'Òscar, però més val això que ningú. Charmin, és que cada vegada que obres la boca és per dir una tonteria? Això és ser irresponsable. Ai, miri, aquí l'únic irresponsable que hi ha és el meu marit. Calla! Deixem els nois sols, deixem que es coneguin. Per cert, coneixeu el parc? Per què no aneu al parc? Com va, Christian, aneu?
Escolta, Bertran, jo... Mira, si dius una sola paraula més, et juro que la teva filla es casarà amb qui ella vulgui, eh? Però és que jo... És que res! Vinga, cap a l'habitació. Així que espera un fill de l'Òscar, senyoreta? I li sembla lògic que jo li faci de pare? Està bé. Veu? Estic acorralat i hauré d'acceptar el xantatge del seu pare. Però l'aparteixo d'una cosa. Que no ens veurem massa sovint. Oh, i jo encantada. Perquè si em caso és per ser lliure i fer el que vulgui. Ah, així que s'ha de casar i no li importa en qui? Home, preferiria un noi guapo. Aleshores jo no entro en el joc. Per què? No està malament. Està bé, senyoreta. Estic acorralat. Ens casarem. És curiós. Abans que hagués tocat el timbre, la porta s'ha obert. Passi. El Felip Dubois. Com? Sóc el massagista del senyor Barnier. El Christian Martin. Perdoni, és campió d'alguna cosa vostè? Sí, tres vegades campió de boxa i ni d'oleta. Així deu tenir les dones que vol. Oh, miri. Està casat? No. Ah, encantat. Què li passa? Que s'ha fet mal? No, és que hem passegat amb una persona que potser li pot interessar-li. Què li sembla? Oh, és el massatgista del papà. Si jo fos dona i hagués de triar entre ell o jo, no ho dubtaria ni un moment. No està malament. I aquests aires d'intel·ligència. És veritat. Doncs per què no li demana que es casi amb ella? I amb ell i no amb mi. Oh, és que encara ningú m'ho ha demanat. Ah, no? Vingui, doncs, vingui. Hola, senyoreta Colet. Perdoni, no hi som. Però sí que hi som. Escolti, que li acabo de dir que no hi som. Ah, bé, eh? Doncs hi són. Hem d'aprofitar el temps. Avisaré el seu pare. Charles? Que pot avisar el senyor Bernier, sisplau? I crec que és a dintre l'habitació. Gràcies. Què? Han arribat a un acord? Senyor Bernier, acabo de descobrir el fons del cor de la seva filla. Molt bé, i el felicito. Colette. Em permet que li digui Colette? Des d'ara li està permès tot, fill meu. La seva filla està enamorada. Em sembla perfecte. Del seu massatgista. Què? Sí, de Philippe Dubois. Aquell gran idiota? Sí, senyor. I ja que la seva filla té l'obligació de casar-se, amb qui ella vulgui ho ha de fer-ho amb el senyor idiota. Ai, perdó, amb el senyor Dubois. No és possible. Sí. La Marta. Colet, és veritat el que m'ha dit el massagista? Xxt, no cridi, home, que el pots sentir. És igual, és un idiota i no entén res. Digues. És veritat? Sí. Colet diu que prefereix a Philippe. I què hi puc fer-hi jo, veritat? No està malament. Però tot això canvia amb els plans? No, senyor. Vostè em torna el meu document i jo m'oblido de la maleta. Ei. Això ja veurem més tard. Vull tenir la situació controlada. Miri, vostè vagi a donar una volta. I quan torni, i tot estigui arreglat, li tornaré el document. I acabarem de passar comptes abans d'acomiadar-lo. Senyor Bernier, si m'acomiada, l'hauré de posar al corrent dels problemes d'exportació. Ja sabrà que no van bé. Ah, no? No van massa bé. No? No. Ja hi podria haver-hi algun problema. S'ha de buscar una solució. Ah, doncs, miri, potser m'he precipitat. Miri, consideri que encara forma part del meu personal. I compto amb vostè perquè repliqués petits assumptes de l'exportació. Està bé, però m'hauria de signar uns documents. Ah, quan vostè vulgui. Ara mateix? Ara mateix? Sí, doncs segui, que els vaig a buscar. Els he deixat aquí a l'entrada. Segui. Bé.
Aquí tenim la sol·licitud per alliberar el nostre compte. Sí. Aquí les desgravacions d'exportació. Sí. I aquí les declaracions de duanes al corrent. Sí. I ara aquí m'hi ha de posar-hi llegit i aprovat. Com? Llegit i aprovat. Llegit i aprovat. I ara signica el cantó. Molt bé. Moltes gràcies, senyor Bernier. Fins després. En Cristian és un bon noi. Llàstima que no em puguis casar amb ell. Prefereixo l'altre. Ai! Calla! A veure si el puc convèncer. Estic aquí. Hola, senyor Bernier. Com es troba avui? Bé. A treballar l'abdomen? No gaire. No he tingut temps. Anem a veure. No, no està en forma. Escolti. Vol whisky? No, no prenc alcohol. Preno qual? I un cafè? No, no prenc cafè. Vol una llimonada? No, prefereixo més llet. Llet? Ja la prendrà més tard. Bé. Mira, voldria que sapigués que estic davant d'un greu problema. El dolor dels braços? Vinga, li faré un massatge. Vol estar atent? Li fa mal alguna cosa maca. La maleta, la maleta. On és la meva maleta? I la meva maleta. Millor així? Ui, sí, molt millor, eh? Per què, senyor? Encara està aquí, vostè. Oh, estava a la meva habitació amb preparar la maleta. Vagi, senyor, no la vull veure més per aquí. Malgrat vagi a ser baronet, vull que el senyor em pagui la meva mensualitat. Està bé, doni'm el revòlver. Què diran? No, home, no, la cartera. Quant li dec? Estem a 15, per tant me deu la meitat d'un mes. Té 150 euros. Tingui. I es quedi amb el canvi. No el necessitaré, tindré quatre criades. I quan a certificat parli amb la senyora? Ja li dic que tindré quatre criades, no necessitaré res. Ah, aleshores no se li acaben les preocupacions. I ara me despedeixo de vostè, senyor. Adéu, senyora baronesa. Com si convivem a la reverència d'estiu, us suposo que ens vindran a saludar. Seran molt ben rebuts. Ai, és vostè molt amable. Saludi de part la senyora Bernier. Adéu. Se n'ha donat. Viure per veure. Va, segui, segui, segui. Filip, voldria parlar-li de la meva filla. Què li passa? No, res, trobo bé. No hi ha cosa que es vol casar. Ah, sí? I amb qui? Amb vostè. Clar, és veritat. Sí. Amb mi? Sí. Digui, li agraden els nens? Són una pesadilla. Que són una pesadilla? Si ja comencem bé. No li agraden? Bé, sí o no? No li agradaria tenir fills? Que no pot tenir fills? I per què? Que va tenir galteres als 18 anys! Però què va passar? Ah, ara ho entenc. Però escolta, no li agradaria poder ser pare? I si es pogués arreglar? Què passa? M'han dit que la Coleta ha renyit amb el senyor Martell. Charmaine, sisplau, no posis allà on em demanen. Deixa que ho solucioni jo sol. Bé, hola, senyora però... Bernier. És molt fort, vostè. Ah, aquest és el jove amb el que es vol casar la Colet? Sí, és aquest. Ah, doncs no està gens malament, no? Oh, encara no has vist tot. Has d'escollir. Jo? No, la meva dona. Del tot? No, només la jaqueta.
No està gens malament, no? Es giri d'esquena. Prou! Ui, faci una mica de gimnàstica. Va, només una miqueta. Ja ho has sentit, una mica de gimnàstica. Oh. I és massatgista? Quiroficioterapeuta. Molt millor, veritat? Ah, i es vol casar amb la meva filla? Mira. Bé, doncs vaig a buscar una ampolla de cava i ho celebrarem. Ah, Bertran, ja li has explicat la situació? Ho anava a fer abans que entressis tu. Bé, però sense fer tonteries, eh? Hola, Filip. Filip, Filip, Filip. Què? Com la troba la meva filla? Necessita cultivar els bíceps. No li agradaria cultivar-los vostè? Jo no desitjaria una altra cosa. Sí, però vull dir cultivar-los legalment, m'entén? Doncs no, no del tot. Un cop casats? Ah. Bé, vull dir-li també que donaré a la meva filla una bona fortuna, que podria millorar la seva situació. Digui. No té algun desig que li agradaria realitzar? Doncs... Va, davant, digui alguna cosa. Doncs m'agradaria tenir una sala de cultura física. Mira, amb el que penso donar a la meva filla, em podrà tenir no una, sinó dues, tres o quatre. Fins i tot ser l'amo d'un estadi. No! Sí, un estadi enorme. Vinc, segui. Veu? Aquí dins... hi ha suficient per fer la seva felicitat. No creu, no creus, dic? Aleshores obri, obri i comprendrà. Va, un estadi. Vingui, va. Va, obri la maleta. Faci el favor d'obrir la maleta. Un estadi enorme. Això? Què és això? Però l'interior? Però si això és la maleta de la Bernadette? Bernadette? Sí, però s'ha portat a la meva casa del senyor Baró. El senyor Baró? T'hi promès la meva filla. La seva filla promès amb un baró? Sí, però preferia l'Òscar. Òscar? Sí, el meu exxofer, del qual la meva filla espera un fill, que ara ha marxat al Pol Nord. Al Pol Nord? Sí, al Pol Nord, mentre un dels meus empleats m'ha robat 60 milions per casar-se amb la meva filla, que no és la meva filla. I ara la meva criada marxa amb les joies. Ara entendrà perquè tinc tant interès en que es casi. Bernadette! Bernadette! Ui, què passa? La Bernadette! És el senyoret Òscar. Oh, no, l'Òscar! Vostè s'amagui aquí dintre, tancat i sense moure's. Òscar! Bé! Òscar! Encantada de tornar-lo a veure. Com estàs, fill meu? Bé, molt bé, senyor Bernier. Ah, no em digui Bernier, digui Bertran. Bé, què ha estat de tu, fill meu? Va, explica'ns-ho tot. Bé, quan el senyor Bernier em va acomiadar... Doncs... Ui, no. Veritat, Bertran, va ser un error. Oh, i tant, tot era una broma. Però que no volia anar al Pol Nord? Sí, però en el moment d'embarcar, no vaig. Oh, el meu Òscar. Escolti, però què fa? Encara que està acabat de marxar! Maleducat! Però a què és degut que no sigui l'Òscar? Però on és l'Òscar? Òscar? A robar les joies del Polo Nord i s'ha anat amb la criada que es prou fent de la maleta. Però què diu? Miri, miri què faig amb els seus 60 milions, miri! Ui, Bertran, aquest quimiofisio no sé què, no penso que és per un paranoi? No pots per dir. Thank you.